Hola, què tal? Molt bona nit. Ja està en marxa la segona edició de la campanya Ajuda'ns a omplir el rebost. Entre avui i demà, 25 establiments i 500 voluntaris treballaran amb l'objectiu de garantir l'estoc d'alguns productes fins l'octubre. La solidaritat de la ciutadania podria superar amb escreix les 40 tones d'aliments. Us ho expliquem de seguida. Primer repassem altres titulars de la jornada. Els participants dels tastets d'oficis han rebut avui el diploma que acredita la seva formació. El programa del Servei d'Ocupació Municipal s'adreça a joves que no finalitzen l'ESO i pretén introduir-los en noves professions. Terrassa experimenta un augment de les infeccions per al virus de la varicel·la, seguint la tendència a tot l'Estat. El Ministeri de Sanitat ha limitat la vacuna a determinats casos i ha restringit la distribució a les farmàcies. El Museu de Terrassa acull una exposició sobre la història de les rajoles a la ciutat. Aquesta mostra posa en valor les peces que no s'han exposat mai conjuntament, algunes de les quals arriben a tenir 600 anys. El sisè torneig de hockey solidari escalfa motors. Aquest divendres ja han començat els preparatius per una de les cites esportives més importants de l'any. Més d'un miler de persones participaran demà en algunes de les activitats que s'organitzen al Club Agara. Hoquei, pàdel, tennis o fins i tot hípica són algunes de les propostes programades. Ho ampliarem en uns minuts, però aquest divendres també hem de parlar dels bons resultats obtinguts avui pels tennistes de l'Atlètic al Campionat de Catalunya Open en cadira de rodes. I repassarem la gran temporada que estan fent els equips de base del waterpolo del Club Natació Terrassa, classificats per la fase final del Campionat d'Espanya. Avui ha començat la campanya, la segona edició, d'Ajuda'ns a omplir el rebost. Es volen superar els 40 tones d'aliments. Nosaltres ens hem acostat aquest matí a un dels supermercats que hi col·laboren per tal de veure com s'està desenvolupant la primera de les dues jornades de recapte. Talló Supermercat, situat al carrer Colom 109, és un dels 25 establiments que ajuden a omplir el rebost. Des de primera hora del matí, la ciutadania pot aportar tonyina o sardines en llauna, cacau soluble, cereals d'esmorzar, oli, farina, galetes i llet de nadons només del número 1. No es necessiten llegums ni arròs perquè hi ha estoc garantit d'aquests productes, però cap donació és rebutjada. Els motius per a col·laborar amb la segona edició de la campanya Ajuda'ns a omplir el rebost són clars. Perquè ens hem d'ajudar els uns als altres i si hi ha gent que pateixen i nosaltres doncs, podem fer alguna cosa, doncs ho fem. Vull dir que senzillament és per això. Perquè jo estic també en males condicions, m'han embargat el pis, m'han fet fora el banc i llavors entenc que a mi moltes vegades m'ha faltat per menjar i bueno, doncs ara que estic una miqueta millor, no massa, no massa, però m'agrada doncs, això. Per fer possible aquesta recollida d'aliments es necessiten 500 voluntaris distribuïts pels punts de recapte. Ells m'ajuden perquè necessitem a casa necessitem aliments i vaig una vegada al mes i me'n donen aliments. I és mi manera de donar-li les gràcies. L'objectiu d'aquesta recollida és garantir l'estoc d'aquests productes fins al mes d'octubre, compensar la pèrdua d'aportacions de la Unió Europea i desestacionalitzar els donatius molt centrats pels vols de Nadal. La campanya estarà operativa divendres i dissabte i s'espera superar amb escreix les 40 tones d'aliments. Després, al rebost, el Centre de Distribució Social d'Aliments de Terrassa repartirà els articles entre les persones més vulnerables. La segona edició de la campanya Ajuda'ns a omplir el rebost està organitzada per Creu Roja i l'Ajuntament i compta amb la col·laboració de diversos patrocinadors: Mina d'Aigües, Fundació Mina, Publitesa Comunicació, Rètols Terrassa i Amtec. El comitè d'empresa i els delegats sindicals d'UGT i USOC de Tamesa han presentat al·legacions a l'adjudicació de la gestió del Servei de Transport Col·lectiu Públic i Urbà de Viatgers de Terrassa que la Junta de Govern va aprovar el passat 23 de maig. L'empresa Moventis va aconseguir la mateixa puntuació que Avanza, propietària de l'actual gestora del servei Tamesa i segona classificada, però va rebaixar el pressupost d'il·licitació del primer any en gairebé 1,5 milions d'euros. Segons el comitè d'empresa de Tamesa, l'oferta de Moventis és anormalment baixa i creu que només es podrà fer efectiva amb la reducció salarial d'un 25% a la plantilla.
Per tant, els representants dels treballadors demanen que s'anul·li l'adjudicació i es realitzi un estudi rigorós de viabilitat econòmica de l'oferta, tenint en compte les condicions laborals del personal. Avui els participants del programa Tastets d'Oficis han rebut el diploma que han acreditat la seva formació. Impulsat pel Servei d'Ocupació de l'Ajuntament de Terrassa, els cursos s'adrecen a aquells joves que no finalitzen l'ESO, amb l'objectiu d'introduir-los en noves professions, formar-los i motivar-los perquè continuïn estudiant. Els 60 participants del programa Tastets d'Oficis d'aquest curs han rebut aquest divendres el diploma que acredita la seva formació. Pertanyen a 6 instituts de Terrassa i s'han format en 12 oficis diferents des del mes d'octubre i fins al mes de maig. L'acte s'ha celebrat a les instal·lacions de Foment de Terrassa i han estat els responsables polítics municipals de Promoció Econòmica i Educació els que han lliurat les acreditacions als estudiants. Tastets d'Oficis és un programa impulsat pel Servei d'Ocupació de l'Ajuntament de Terrassa que s'adreça a aquells joves que no finalitzen l'ESO. L'objectiu és introduir-los en noves professions, formar-los i motivar-los a continuar estudiant. La valoració és positiva tant per part dels organitzadors com del professorat, les empreses i els propis alumnes que en destaquen l'experiència enriquidora. Si ens preparem a fons, si estudiem tot el que podem estudiar, si estem decidits a pencar de valent, a fer sacrificis, si tenim les antenes posades i busquem les nostres oportunitats, si fem tot això, segur que acabarem trobant un camí per difícil que ens sembli ara mateix. Tastets d'Oficis ha tingut aquest curs un pressupost de 8.600 euros. Tot i el descens en el nombre de tallers i participants en aquesta edició, degut a la manca de recursos dels centres, la voluntat del consistori és donar continuïtat a aquesta iniciativa. El Consell de Govern de la Universitat Politècnica de Catalunya ha donat llum verda al pla de venda de 12 edificis que podria permetre ingressar 50 milions d'euros i d'aquesta manera reduir el dèficit acumulat de la UPC, que supera els 113 milions. En aquesta llista de 12 edificis figuren dues residències universitàries de Terrassa. No obstant, la finalitat és determinar quins són els immobles que tenen més possibilitats de ser posats a la venda i quina és la millor fórmula per fer-ho. És a dir, s'ha presentat un primer catàleg d'edificis de la UPC que es podrien posar a la venda i està previst que en els propers mesos es concretin les operacions a realitzar. La selecció de la dotzena d'edificis de la Universitat Politècnica, propensos a ser venuts, s'ha fet a través d'una auditoria prèvia i ara el rector ha donat l'autorització formal per la seva possible venda davant dels problemes econòmics i del dèficit acumulat. No deixem la UPC i és que l'Innotex, Center del campus de Terrassa i l'empresa Coitec han aconseguit produir compreses i tampons de cotó natural de màxima absorció. Es calcula que una dona pot arribar a fer servir al llarg de la seva vida 20.000 unitats d'aquests productes, uns productes que estan fabricats de forma convencional, són molt contaminants ja que porten cel·lulosa feta en fusta i s'han de blanquejar amb clors i additius químics. El treball conjunt de la UPC i l'empresa Cotton High Tech ha permès produir compreses, salvaslips i tampons higiènics de cotó natural de màxima absorció. Aquesta empresa catalana va començar a comercialitzar aquests productes d'higiene femenina amb cotó 100% natural l'any 2006. Fa 2 anys, però, es va posar en contacte amb la Politècnica per millorar-los, pel que fa al gruix, però sobretot per millorar-ne l'absorció. El secret està en la disposició reològica de les fibres de cotó i en els canvis aplicats en el procés de fabricació, totalment mecànic i en el qual no intervé cap colorant ni additiu. Si el secret de la recerca que durà gairebé 2 anys és col·locar aquestes fibres de cotó, un cotó ecològic, un cotó molt respectuós amb la pell humana, però col·locar-ho en una reologia, en una estructura, de tal manera que sigui transpirable, que amb poc gruix sigui capaç d'absorbir el que ha d'absorbir, que sigui confortable, que sigui biodegradable, però moltes coses ja ho eren, és a dir, simplement és un pas més. És a dir, col·locar les fibres amb ordre, en un ordre preestablert, amb un procés industrialment vàlid, rendible per l'empresa i que ens posiciona als primers llocs del mercat en quant a absorció, en quant a confortabilitat i en quant a sostenibilitat de producte. Els resultats són compreses i tampons amb la mateixa eficàcia que els convencionals existents actualment al mercat, que estan fabricats a base de productes químics i derivats del petroli, uns components que provoquen molèsties a moltes dones. Entenem que cada dia hi ha més dones que volen saber de què estan fabricats els productes que utilitzen aquesta zona tan delicada del cos. Llavors, per això, nosaltres entenem que el nostre producte no només és per la dona que té aquestes irritacions, picors o al·lèrgies, sinó per la dona que vol prevenir i es vol cuidar, que realment vol posar-se un producte natural. Amb aquest projecte, universitat i empresa han iniciat una col·laboració que permetrà obrir noves línies de treball en el mateix sector en menys d'un any.
Més temes de salut. Terrassa experimenta un repunt de la varicela. Aquest augment de casos també es dona a tot l'estat després que el Ministeri de Sanitat hagi restringit la venda de la vacuna. Només es pot adquirir a través de prescripció hospitalària o en clíniques privades. Terrassa experimenta un augment de les infeccions per al virus de la varicela, seguint la tendència a tot l'estat. En els primers 5 mesos d'aquest any hi ha hagut un 16% més de casos respecte de l'any passat. Ara el Ministeri de Sanitat ha limitat la vacuna de la malaltia a determinats casos i ha restringit la distribució a les farmàcies. Mentrestant, l'Associació Espanyola de Pediatria recomana el subministrament universal de la vacuna de la varicela en els primers 12 mesos de vida i una segona dosi als 2 anys d'edat. Si abans en un any es distribuïen unes 320.000 vacunes a les farmàcies, en els últims 9 mesos se n'han subministrat unes 37.000. Abans, o fa un temps enrere, els pares amb un nano d'un any, 2, 3 anys, podien posar la vacuna de la varicela sota la recomanació del pediatre i la tenien accessible a les farmàcies. En aquest moment això no passa. Només està accessible amb els hospitals, perquè es considera una vacuna hospitalària, i només està accessible per la població adolescent que no ha passat la varicela i els nens que tenen situacions de risc. Els professionals alerten de l'alt risc de contagi de la malaltia i de la possible derivació a d'altres patologies en edat adulta. Té una alta taxa de contagi, és a dir, d'un cas de varicela en una classe, cap de 3 dies, poden haver-hi 20. 30, depèn de l'edat i de la susceptibilitat d'aquell grup. Una malaltia que és freqüent i que, per tant, pot donar complicacions i que fa patir el nen i que fa que no puguin anar al col·le i que, si dona el grau de contagi, doncs tinguem a l'abast una vacuna que ens millora tot això. A Espanya, només Navarra, Ceuta i Melilla tenen la vacuna de la varicela calendaritzada i de subministrament universal. La campanya Dona la Nota ha arribat avui també a Terrassa amb una cantada simultània a les escoles d'infantil i primària que s'ha fet a la mateixa hora a tot Catalunya. L'objectiu és reivindicar l'ensenyament de la matèria de música a les escoles amenaçada per la Llei Wert. Divendres 6 de juny. Falten 10 minuts per les 11 del matí. Els gairebé 700 alumnes d'infantil i primària de l'escola Bisbat d'Egre es concentren al pati per cantar la cançó Mirall de Pau. Com ells, alumnes de 525 escoles de tot Catalunya, però també del País Valencià i les Illes Balears. En total, més de 130.000 alumnes preparats per cantar, a les 11 en punt, la mateixa cançó. Es tracta d'una iniciativa del Centre d'Aprenentatge Pau Casals al Vendrell per reivindicar l'ensenyament de l'assignatura de música a les escoles, amenaçada per la reforma de la Llei Espanyola d'Educació. Perquè és un art, perquè és un gust i perquè ens hem de parar a pensar que la música és de les poquíssimes coses que fa servir els dos hemisferis del cervell. Per tant, un nen que fa música, les connexions entre els dos hemisferis són més fluides i això els ajudarà a ser més intel·ligents i més bons pensadors. És diferent de les altres assignatures que tampoc no tens que pensar tant com mates i tot això, però també a mi m'agrada cantar o tocar la flauta. Aquestes coses així ho trobo també per desconnectar una mica. Que no ens treguin la música a l'escola, que és, bueno, és per desconnectar, és per estar millor, alegre, la música a la gent. Veure els 700 alumnes que té l'escola cantant tots junts alhora, fent una coreografia molt senzilleta, però tots junts, són coses que omplen perquè també treballes valors. I penso que és important. A Terrassa i a banda del Bisbat d'Egre també han cantat la cançó Mirall de Pau les escoles Abat Mercet, Mare de Déu del Carme i El Vapor i el grup Gospel Vallès. A proper diumenge, 8 de juny, a partir de les 10 del matí, se celebrarà una nova edició del Festival Solidari Ritmes del Món, organitzat per l'ONG Terrassenca Ajuda Directa. La programació està formada per ball argentí, danses tahitianes, Bollywood, capoeira, dansa del ventre, rock, folk i molt més fins passades les 4 de la tarda. També s'han preparat tallers de bombolles de sabó gegants i pintura de cara, un concurs de dibuix i una demostració de ganxet. Hi haurà servei de barra amb beguda i menjar durant tota la jornada i amb la possibilitat de dinar en aquell mateix espai.
S'instal·laran també parades per vendre plantes, flors i ceràmiques. Tot el que recapti es destinarà a finançar els projectes d'aquesta entitat. Fins ara aquesta cita es feia al Vapor Ventalló, però el canvi d'ubicació a la plaça Vella representarà, segons els organitzadors, que hi hagi més afluència de públic i, per tant, èxit del festival. També vull que sàpiga qui sóc el dia 8. Moment ara de repassar l'actualitat esportiva i com cada dia ho fem amb el nostre company Joan Gutiérrez. Molt bona nit, Joan. Què tal, Laura? Avui comencem i ens anem fins al Club Egara, no? Sí, perquè ahir parlàvem de les males notícies que ens va portar la selecció espanyola d'hoquei amb aquest empat contra l'Índia. Recordem que ha de guanyar a Bèlgica, cosa que ho té molt complicat. Veurem si té sort el comiat de Saladin Durain, però com tu molt bé dius, parlem del Club Egara i de la cita tan important que hi haurà demà dissabte. I és que, com deia, les instal·lacions del Pla del Bonaire de l'Egara acullen aquest dissabte una de les cites esportives més esperades de l'any, el torneig hockey solidari, que arriba a la 6a edició. A més d'hoquei, el miler de participants podran participar en altres esports. L'objectiu, recaptar el màxim d'euros possibles per ajudar a les famílies terrassenques més desafavorides. Aquest dissabte, les instal·lacions del Club Egara acullen una de les cites esportives més importants de l'any, el torneig de hockey solidari, que arriba a la seva 6a edició. Està previst que més d'un miler de persones participin en alguna de les desenes d'activitats que s'han organitzat durant tot el dia. Evidentment, l'esport de les TIC serà el gran protagonista. S'han apuntat més de 600 jugadors de totes les edats que gaudiran d'aquesta disciplina, però des d'una vessant no tan competitiva. També hi ha hagut molta acceptació per al torneig de pàdel, que comptarà amb 70 parelles. Tenis, una cursa i caminada de muntanya, una excursió en mountain bike, hípica, golf i activitats dirigides per a grans i petits completen l'ampli ventall de propostes per aquest dissabte. L'acte central de la jornada tindrà lloc a les 12 del migdia, amb l'actuació dels bastoners i els minyons de Terrassa i els parlaments dels representants de l'associació Torneig Hockey Solidari. Poc després es farà una foto de família amb tots els participants. L'objectiu de l'organització és superar els 31.000 euros de recaptació del 2013. Aquest any les entitats beneficiàries són 4. Gent Solidària, Esplai i la Fàbrica de Can Tossell, Creu Roja i T'acollim, t'escoltem. Totes elles treballen per ajudar les famílies més desafavorides de Terrassa. Més coses, el Terrassa Futbol Club continua treballant per confeccionar la plantilla per la propera temporada. Les últimes novetats són l'acord al que ha arribat el club amb el davanter Marc Vilajosana, tot i la seva poca participació aquest any, en part també per una lesió a principi de temporada, el jugador d'Ullestrell seguirà vinculat al Terrassa un any més. Qui no continuarà és Juancho, un altre jugador que ha disposat de pocs minuts. El Terrassa vol cedir-lo un any. Aquest divendres al vespre serà el torn de la reunió amb jugadors de la defensa, com ara Pere Sagarra i Sergi Pérez. Oriol Dota, en canvi, ha demanat uns dies abans de prendre una decisió, tot i que sembla ser que l'acord està molt a prop. El secretari tècnic, Sergio Montero, i l'entrenador, David Pirri, tenen encara pendent reunir-se amb jugadors amb un pes específic aquesta temporada, com el migcampista David Batanero o el davanter Carles Montoro. Aquest matí ha arrencat a les instal·lacions de Can Sales la 24a edició del Campionat de Catalunya Open de tenis en cadira de rodes i ho ha fet amb grans resultats per als dos jugadors de l'Atlètic que hi participen. Jordi Ros s'ha classificat per les semifinals del quadre individual després de derrotar en primera ronda José Coronado en 3-7, 7-5, 4-6 i 6-2 i en segona ronda a José Luis Montoya per 6-3 i 6-1. El seu rival serà Víctor Marcén. Per la seva banda, Ferran Briones ha debutat amb victòria en superar Juan José Chacón en 3-7, 6-4, 4-6 i 6-2. Al CE Open, 14 dels millors tenistes del rànquing nacional participen en aquest campionat, que acabarà diumenge al matí amb la final del quadre individual i també el de dobles. Durant el mes de juny i juliol es disputaran les fases finals dels campionats de Catalunya i d'Espanya de waterpolo en les categories de base. Almenys en juvenil i cadet hi prendran part els equips del Club Natació Terrassa, que estan fent una excel·lent temporada.
Els equips de base de waterpolo del Club Natació Terrassa pugen fort. El juvenil masculí i els dos cadets s'han classificat per al Campionat d'Espanya i els més joves, els infantils, podrien seguir els mateixos passos aquest cap de setmana. Ja fa anys que el planter del Club Agarenc és un referent estatal perquè no deixa de subministrar jugadors i jugadores als primers equips. El juvenil masculí, amb la majoria dels seus components en edat cadet, ha tibat del seu talent per superar equips físicament més poderosos i classificar-se per al Campionat d'Espanya. Per la seva banda, el cadet ha signat una temporada perfecta a la competició catalana, sumant 18 victòries en 18 partits. Ara buscarà fer-se amb el títol estatal. Per mi crec que som el club més potent a nivell de base i que aportem més jugadors a un primer equip. O sigui, exceptuant aquest any a l'Iñaki Aguilar i a l'Òscar Carrillo, la resta són jugadors tots de base. El Sergi Mora ve amb 18 anys aquí, o sigui, és un jugador que l'hem tingut des de ben jove aquí. Aleshores, sí, som el club, per mi, un dels més potents. I no més brillant és el recorregut que porta la jove generació de jugadores del natació. La temporada passada es va proclamar campió d'Espanya infantil i aquest any buscarà fer-se amb el títol en edat cadet, tot i que és el primer cop que el club classifica aquest equip per a la fase final del nacional. L'estructura del femení es consolida i vol estar entre els millors. Tots aquests anys l'hegemonia històrica amb les categories de base, tant a nivell català com a nivell espanyol, han estat Sabadell i Mediterrani, són els que ocupen el podi tant de campionats de Catalunya com de campionats d'Espanya i la nostra idea és entrar aquí al mig i barallar-nos tu a tu amb ells, perquè si de base ens podem barallar, en un futur podrem competir amb els seus primers equips al màxim nivell. Sabadell en categoria juvenil masculí i Saragossa i Terrassa en cadet masculí i femení respectivament acolliran les fases finals del Campionat d'Espanya durant el mes de juliol. Abans, però, les promeses del waterpolo garenc buscaran fer-se amb el títol català. Doncs bé, esperem que el Club Natació Terrassa, els equips de base, de cara a aquests campionats de Catalunya i la fase final també de campionat d'Espanya, puguin doncs, portar-se'n el títol cap a Terrassa. Veurem si tan sols, recordem que a Terrassa en tindrem un al mes de juliol. Anem a veure, són jugadors que apunten alt i anem a veure si les podem tenir també amb el primer equip. Doncs a veure si és veritat. Gràcies, Joan. Bon cap de setmana. Igualment, ens veiem dilluns. Vinga, adéu. Adéu, bon cap de setmana. El Castell Cartoixa de Vallparadís mostra la història de les rajoles a Terrassa. Es tracta d'una exposició que posa en valor rajoles que no s'han exposat mai conjuntament, algunes de les quals tenen 600 anys d'antiguitat. El Museu de Terrassa, ubicat al Castell Cartoixa de Vallparadís, acull una exposició de la història de les rajoles a Terrassa. Les peces mostrades són del fons del museu i provenen bàsicament de les col·leccions de Josep Soler i Palet i de mossèn Josep Tatxer i Dinarès. D'altres són rajoles que el Museu de Terrassa ha rescatat d'enderrocs d'edificis i carrers. Aquesta mostra posa en valor rajoles que no s'han exposat mai conjuntament, algunes de les quals arriben a tenir 600 anys d'antiguitat. Són rajoles individuals, plafons i composicions. L'exposició les classifica segons el seu origen: edificis religiosos, civils i places i carrers. És una manera de reivindicar un art sovint poc reconegut. El catàleg és cronològic i dona una visió molt àmplia des del punt de vista tant artístic com artesanal de l'evolució d'aquesta peça, que per lo quotidiana és poc coneguda i també és una peça molt important que molts col·leccionistes des de finals del segle XIX, principis del segle XX, doncs van tenir la destresa i la sort per nosaltres de guardar aquestes peces i que avui dia es puguin exhibir, es puguin catalogar i mostrar-les com estem fent amb aquesta exposició. N'hi ha algunes que són de carrers, d'antics carrers del segle XIX, d'antics carrers del segle XX, altres d'edificis i de cases, moltes vegades potser anònimes, però que també doncs, estaven decorades, sobretot en el moment dels anys principis del segle XX, en el període modernista, etc etc. I hi ha un plafó molt gran, que és un plafó que havia estat a la capella de Sant Roc de la Barata, que és un plafó que té una decoració molt extensa barroca i que potser seria la peça més significativa que tenim. Una història de rajoles, la col·lecció del museu, es podrà veure a la sala del Tinell del Castell Cartoixa fins al mes de març de l'any que ve. Aquest dijous a la nit s'ha clos el concurs de poesia organitzat pel Centre Cívic President Macià i la Biblioteca del Districte 6. L'acte presentat per la regidora Teresa Casals ha servit per emetre el veredicte del jurat i entregar els premis als guanyadors. El primer premi ha estat per a Montserrat Tenallo, autora del poema La direcció del cor o poema dins el poema.
El segon lloc ha quedat Estel, de Rosa Maria Boròvia. I en tercera posició s'ha distingit Lluitar o plorar, de Santi Caparrós. La novetat de l'edició d'aquest any ha estat un premi popular, en el que hi han pogut votar els usuaris de la BCT xarxa. Tots els poemes presentats es poden llegir a internet i en una mostra al Centre Cívic President Macià fins al 20 de juny. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, ubicat a la Rambla, celebra el seu 30è aniversari i per això ha preparat un seguit d'activitats per commemorar-ho. La primera d'elles ha estat aquest matí amb l'emissió en directe del programa El Matí de Catalunya Ràdio des del mateix museu. L'espai, dirigit per Mònica Terribas, ha fet un especial en el qual Terrassa ha estat la gran protagonista. La tertúlia d'actualitat ha comptat amb representants de diferents mitjans de comunicació de la ciutat, entre ells el director de Canal Terrassa Vallès, Òscar Periques. Terribas també ha tingut temps de parlar amb la coordinadora de Jazz Terrassa, Susana Carmona. Un segon acte del 30è aniversari del NACTEC serà el proper 8 de juliol, quan es presentarà un llibre sobre el patrimoni industrial català. Doncs aquí arribem al final de l'informatiu d'aquest divendres. Teniu més informació, com sempre, al terrassadigital.cat i a les xarxes socials del Canal Terrassa Vallès. Que passeu un bon cap de setmana. Ens tornem a veure dilluns.